Què et passa, Lia? Que aquest any no sortirà el seguici, no es farà la baixada de l'àliga i no li podré donar el xumet a la víbria. Però, Lia, si tu no fas el xumet... I què? Lia, mira, no pateixis. Hi haurà un munt de coses. Hi haurà un programa especial en el TAC 12, en el pregó, castells, cultura popular. Podem fer una visita a la Casa de la Festa. Faran visites guiades fins al 24 de setembre. Ah, sí? Sí, què? Hi anem? Sí, anem-hi. Vale. Ramon, anem a la Casa de la Festa. Avui també? Sí. Va, corre, anem-hi. Va. Lia, però si ja hem anat aquest matí. El teu sac de dormir. El meu sac de dormir, per què? Acamparem i demà al dematí serem els primers en entrar a la Casa de la Festa. Oh, no. Anem a la Casa de la Festa. Oh, Lia, avui no. Oh. És dilluns. Està tancat. Bé, no passa res. Ja. I anirem demà. No. Demà no.